Avui explicarem la regla de Ruffini. Ruffini és una regla que serveix per fer divisions de polinomis, però té un inconvenient. Només poden fer divisions de polinomis quan el divisor és x més o menys algun altre número. Si és x al quadrat, x a la 3 o té més monomis, no es pot fer la divisió per aquest mètode. Si tenim aquest divisor, com és aquest cas, hem de procedir de la següent manera. Generem una taula d'aquesta forma, sí? I aquí a sobre col·loquem tots els coeficients de tots els monomis ordenats pel seu grau i aquí els col·loquem sense la part literal. Per tant, aquí col·loquem el 3, menys 2. Compte aquí, tenim x a la 3, l'x a la 2 no hi és i després ja és la x. Per tant, quan algun dels monomis de manera ordenada ens falta, hi hem de col·locar un 0. Col·loquem el 0, col·loquem el menys 10 i col·loquem el 7. Sí? Llavors, aquí hi hem de col·locar el número que acompanya la x, però canviat de signe. És a dir, aquí el menys 2 el passem a 2. Si fos un més 2, passaria a menys 2, negatiu. I ara seguim d'aquesta manera. El 3 el fem baixar fins aquí. I ara comencem. 2 per 3, 6, i això ho sumem. Menys 2 i 6, 4. 2 per 4, 8, 0 més 8, 8. 2 per 8, 16, menys 10 més 16, 6. 2 per 6, 12, 7 més 12, 19. I us preguntareu, vale, Albert, però aquests números de què serveixen? Doncs serveixen de la següent manera. Aquest número que ens queda al final serà el residu d'aquesta divisió. Sí? El residu serà 19. I tots aquests números que estan aquí formaran el quocient. De quina manera? Aquest serà el terme independent, aquest serà el terme amb la x, aquest serà el terme amb la x quadrat i aquest la x a la 3. Què ha passat? Al principi el 3 era x a la 4, com que ho dividim per un monomi de grau 1, aquest grau baixa 1, i per tant serà x a la 3, x a la 2, x i número independent. Per tant, 3x a la 3 més 4x a la 2 més 8x més 6. Aquest és el resultat d'aquesta divisió, el residu i el quocient. Ara us toca a vosaltres. Feu aquesta divisió de polinomis i deixeu el resultat als comentaris. Jo us el corregeixo.